Tenim una primera, que és de compromís sobre el tema de les actuacions de la policia a València en dies passats, que conegueu tot el món, i que també coincideix en una altra que ha presentat el Partit Socialista i que entenc que l'aneu a comentar conjuntament. Vale, pues... Sí. Paula. Sí, hemos terminado las mociones con la exposición de motivos por parte del PSOE y les propostes d'acord per part de Compromís. Tots som conscients de la situació en què vivim de retards dels serveis públics. L'educació pública ve sent en la nostra comunitat des de fa molts anys més que maltratada pel govern del Partit Popular. Davant la situació insostenible, el sector educatiu protesta tots els dies en tancaments i mobilitzacions tant de pares i mares com de mestres, professors i alumnes. El passat mes de febrer hem sigut testigs i notícia arreu de tot el món pel tractament que s'ha fet per part de les autoritats públiques, polítiques i policials de les mobilitzacions dels estudiants de l'Institut Lluís Vives de València, els quals romanen sense calefacció des de l'inici de curs, degut als impagaments de la Generalitat Valenciana. Aquesta repressió ha sigut contestada per tota la ciutadania amb més compromís, més llibertat i més solidaritat en els nostres estudiants i en el futur de l'educació pública. Aquests episodis de violència han de quedar fora de la nostra societat i aquells que han sigut responsables de tal espectacle bochornós han de quedar apartats per dignitat de la vida pública. No sols s'han actuat de manera desproporcionada i desmesurada, sinó que en paraules del mateix cap superior de policia, els estudiants de Lluís Vives de València han sigut tractats com a l'enemic, fet que ha donat la volta per tot el món. Per això, proposem el següent acord. El ple de l'Ajuntament de Picanya condena les brutals agressions policials que han patit estudiants i ciutadans en general a la ciutat de València. 2. El ple de l'Ajuntament de Picanya demana la destitució immediata de la delegada del govern a València, Paula Sánchez de León. 3. El ple de l'Ajuntament de Picanya demana la dimissió de tota la cúpula directiva de la televisió valenciana per estar donant una informació tergiversada de les protestes estudiantils que estan tenint lloc a l'Institut Lluís Vives en no emetre ni una sola imatge de la violència policial i criminalitzant els menors, joves i adults. En concret, de Josep López Jaraba, director general, Luis Redondo, director de Canal 9, Núria Romeral, directora de Radio 9, Salut Pedrós, directora d'informatius del Canal 9 i José Braulio, director d'informatius de Radio 9. Quart, el ple de l'Ajuntament de Picanya demana al govern de l'estat espanyol una investigació a fons dels fets succeïts a València per depurar responsabilitats en l'actuació policial i retirar de servei aquells agents que hagin violat la llei i els drets fonamentals dels ciutadans i ciutadanes. 5. El ple de l'Ajuntament de Picanya demana la rectificació, disculpes i dimissió del cap superior de policia de la Comunitat Valenciana, Antonio Moreno Piquer, qui ha legitimat i defensat la violència i brutalitat policial, a més d'anomenar el enemigo als estudiants. El ple de l'Ajuntament de Picanya traslladarà els següents acords a les Corts Valencianes, al Govern Valencià, al Congrés dels Diputats, al Defensor del Pueblo, al Síndic de Greuges i a la presidència del Govern del Regne d'Espanya. Y ya está. Intervención. Yo. Vale. Las normas del Estado de Derecho son iguales para todos. En primer lugar, como demócratas, respetamos cualquier manifestación o protesta pacífica que se enmarque dentro del marco constitucional. Pero en este marco constitucional lo debemos de respetar todos, y el sistema democrático y el Estado de Derecho prevén mecanismos para que los ciudadanos puedan protestar y manifestarse libremente. Y en esto no se han cumplido. Las primeras manifestaciones no se comunicaron en ningún momento y por lo tanto son ilegales. En la Comunidad Valenciana se han producido muchas protestas en las últimas semanas, protestas que previamente se han comunicado, que han sido las normas establecidas y que se han desarrollado sin incidentes, dando un ejemplo de civismo y ciudadanía. No es el caso de los días
20, 21 y 22 de febrero. Cortar el tráfico es delito. Apelamos a la responsabilidad de todos y confiamos en los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado. Los estudiantes están siendo utilizados. Lo preocupante es que los alumnos que han participado en estas protestas, la mayoría no son estudiantes. Están librando una batalla que no es la suya, engañados por gente interesada. Lo reprobable es que la oposición de la Comunidad Valenciana, como el Partido Compromís, haciendo alarde de una irresponsabilidad y un oportunismo político rayando lo peligroso, se han erigido en instigadora de una protesta no pacífica, sin importarles las consecuencias que éstas pueden tener en los estudiantes. Compromís reconoció en les Corts que Primavera Valenciana era un dominio suyo. Los partidos de la oposición deben de dar explicaciones de por qué. En un Estado de Derecho no solo dan soporte, sino que además alimentan unas protestas ilegales que no se enmarcan dentro del Estado a la manifestación que prevé la Constitución española. Si a la oposición le preocupara tanto como al PP la educación pública, defendería sus intereses en les Corts, Cámara de Representantes de los Valencianos, que es donde la democracia prevé que debe hacerse. Protestas instrumentalizadas. ¿Por qué el Partido Compromís ha reconocido estar detrás de ello en les Corts? Toda la oposición aplaudió al líder de las mismas el pasado 22 de febrero en les Corts. Alberto Ordóñez, 23 años y estudiante de FP, no alumno de Luis Vives, presidente de la Federación Valenciana de Estudiantes, impulsor de las protestas, hace un llamamiento a los manifestantes porque, en sus palabras, esto es una guerra a sangre y fuego. Así que estaría de acuerdo conmigo que este mensaje no es nada pacificador de masas. Para más INRI, el lunes 27 de febrero, los centros de secundaria de toda España habían convocado una movilización de 5 minutos a las 12 del mediodía en las puertas del colegio para solidarizarse con las manifestaciones encabezadas por el IES Luis Vives de Valencia. Pero el Luis Vives decidió no secundar este parón porque ya había tenido bastante ligero. Pero la verdad de todo esto es que la directora del centro tuvo que salir a dar la cara después del mal hecho y decir que en el centro nunca se prescindió de la calefacción y que en caja había más de 82.000 euros. Motivos por lo que, según los manifestantes, se iniciaban las protestas. Por tanto, como no había motivos, no tenía que haber habido protestas. Además, no contentos con estos actos reivindicativos poco pacíficos y que no tienen cabida en un Estado de Derecho, unos pocos menores de 17 años pintan las fachadas de edificios emblemáticos de la ciudad de Valencia, como las Torres de Quart, las de Serrano, museos y además la sede del Partido Popular con el lema de Primavera Valenciana, dominio registrado bajo el paraguas Compromís, y nombre porque se han hecho famosas las manifestaciones. PP igual a corruptos hijos de puta. Hemos hechos vandálicos que claramente están politizados. ¿Y quién paga estos desperfectos? Porque de lo contrario alguien de la oposición hubiera salido condenando dichos ataques como lo ha hecho el Partido Popular cuando las sedes de los partidos de Compromís y el resto de la oposición han sido atacadas. Por no nombrar que entre las detenciones que hizo la policía por haber protagonizado estos hechos se encontraba la hija de... Perdón. Sí, eso me olvidó. Por todos los puestos, rechazar su moción porque la delegada del Gobierno, Paula Sánchez de León, y el jefe de Policía Nacional, Antonio Moreno, hicieron su trabajo. Nosotros rechazamos la violencia, venga de donde venga, por supuesto, pero las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado tienen que velar por la libertad de los ciudadanos. Y quiero dejar claro que en un Estado de Derecho no estoy de acuerdo con la libertad de unos, de la mayoría casi siempre, quede coartada por la libertad de unos pocos, los que se manifiestan. Yo volia aportar també unes retallades en les quals en el acte que és de premsa, en el qual la directora Luis Vives i se diu que totes han fumerat. Més intervencions? Sí, bueno, he tingut la sort o la desgràcia que, com me va passar en el Cabanyal, està quasi tots els dies vivint in situ el que passa. Resulta que va coincidir que el Cabanyal, que és el delegat de govern, també demani la seva dimissió, coincidia que era el mateix cas de la policia. I a mi ja m'estranya l'actuació policial del Cabanyal, més enllà de que me trencaran un dit, ja me va estranyar l'actuació policial de la policia perquè, per sort o per desgràcia, pel sindicat i per moltes mogudes he estat en moltes concentracions de persones i he vist actuar la policia. I me va sorprendre i me va recordar algunes càrregues policials al final dels anys de la transició, quan l'extrema dreta atacava els manifestants i damunt la policia es rematava.
me va recordar aquella època l'actuació policial. I en lo del Lluís Vives vaig reviure altra vegada els fets del Cabanyal. I no perquè m'ho contara un vídeo de YouTube, que també, que n'hi ha milers de gravacions, ni perquè m'ho contara la premsa, que també, ahí estan els mitjans, la majoria de mitjans de comunicació, fins i tot de tots colors, sinó perquè ho vaig viure en primera persona i ho vaig veure el que passava allà. Aleshores, ara matisaré algunes cosetes. La vaga general no és il·legal. La vaga general. Una concentració, si no canvia la Constitució, no és il·legal. Les concentracions i les manifestacions, segons diu la legislació, no requereixen d'autorització prèvia. És així declara la legislació. No requereixen d'autorització prèvia. Perquè si no, s'estaria conculcant el dret de llibertat de manifestació i de concentració. Això diu la llei. És molt senzill. En la Constitució. En la Constitució. Entonces, la concentració i manifestació, independentment d'on siga, no requereix autorització prèvia perquè la Constitució no matisa res. És així declara la legislació. Una altra cosa és que ja es fa una norma administrativa, que diga que aquí que vulgui concentrar-se i manifestar-se haurà de comunicar-lo, però no perquè l'autoritzen o no. Perquè la Constitució ho diu molt clarament. I aquesta norma administrativa que diu que s'ha de comunicar en cas de que s'infringisca, la sanció és administrativa. Si tallar el trànsit fora delicte, cada dia detendrien en València no sé si a 10.000 o a 12.000 persones. Des que el cotxe que se para mal en una rodona a moltes més coses. Tallar el trànsit, si n'hi ha algun jurista que diga si recorda algun article del Codi Penal que diga que tallar el trànsit és delicte, cosa que s'ha dit ahir textualment. Lo de Canal 9 sí que hauria de cridar una reflexió, perquè que un mitjà de comunicació, com va dir el comitè d'empresa, que un mitjà de comunicació, de comunicació i d'informació, que tingui que ser el comitè d'empresa a denunciar que les notes dels redactors se les retocaven a algunes de les persones que hem esmentat, posant on ficava els concentrats, tatxaven i ficaven els radicals, on ficaven els estudiants, ficaven col·lectius d'extrema esquerra no sé què. Que tingui que ser un comitè de redacció d'un mitjà de comunicació a dir que s'estava fent això, independentment que un dirigent polític, i dic en aquest cas del govern valencià, siga del PP, del PSOE, de Compromís, de qui siga, immediatament s'hauria de poder que tinguera ahí fent això en un mitjà de comunicació. Ja no entre en la valoració que fan alguns redactors, que puc entendre que siga més tendenciosa d'una ideologia o una altra segons governe. Puc entendre cosa que no compartís, però puc entendre que pugui passar. Però arribar a aquests extrems, això és molt, molt, molt fort. Que la majoria no s'estudien, les 28 persones que iniciaren el tema eren tots estudiants entre 14 i 16 anys. De fet, el primer detingut tenia 16 anys. Efectivament, a partir d'aquest dia, jo mateix vaig ser el primer que no puc permetre que en un estat democràtic, en una societat de dret, un estudiant reclamant contra els retalls en educació siga tractat així, uns menors que, segons el part de la policia, l'informe policial per el qual actuaven, havien agredit a un policia amb una motxilla, a un altre li havien llançat patades i una patada, i a la majoria dels policies li diuen fill de putes. Aquest és l'informe policial. Si per això se tinguera que actuar, mare de Déu, en tots els partits de futbol i en totes les concentracions la que hi hauria. No, s'actua ahir que eren menors. I això va originar que ciutadans, en un poc de consciència, de diferents edats, estudiants de tot l'arc des de la universitat, home, a l'escoleta no crec que arribarà algú que vulguera anar, però volgueren adherir-se, sumar-se a la protesta d'aquests estudiants. I efectivament, a partir de la primera, cada vegada n'hi havia més gent de diferents edats. El domini, efectivament, com s'ha publicat, resulta que Ricard Julià, una de les persones de Compromís que s'encarrega de tot l'aparell informatiu, i Pau Alabacho són amics, comparteixen alguns dominis
I quan Pau Alabatxo es va posar lo de la primavera valenciana, ho va registrar Ricard Solià i des del servidor, perquè és el que manté el servidor de Compromís. Però en cap moment ningú ha pogut demostrar que des del primer moment, en cap moment, va apareguer cap logo de la formació política, cap link a la formació política. L'únic que se va deixar era un espai d'expressió lliure per a aquells manifestants que eren els estudiants que estaven reivindicant tingueren un foro d'expressió immediatament. Si hagueren fet ús polític, haguera tingut un altre call. I ho han reconegut, clar que sí, el servidor se va posar a disposició. I no sols d'ells. Si la gent pobra ara de Picanya diu que vol més serveis socials i diu que no té un domini i necessita una part de domini, jo li cediria gratuïtament, no posaré sigleria i li cediré el domini. I ho farem les vegades que cal. Lo que sí que no està bé és que des de mitjans de l'IBAC s'envien mitjans criminalitzant, insultant a partits polítics i a polítics per funcionaris de confiança designats per al PP, com passa. Això sí que ho hem denunciat nosaltres en la justícia llegida. Això no està bé. O no està bé que s'envien SMS des de telèfons públics, pagar l'erari públic, per apologia política. Això sí que no me sembla bé. Un partit polític se diu conservador sense posar les seues sigles, els seus links i lliurement perquè siga un espai d'expressió, em sembla perfecte i estic orgullós. El senyor Albert Ibáñez, pues sí, té més edat, sí, però el senyor Albert Ibáñez, malgrat no ser de la meva formació política, pues compartisc en ell el que liderarà el moviment. Que va tindre un arrebato de que se li va calfar la boqueta, pues sí, però jo pensé que calfar-se la boqueta, pues bueno, és una cosa i pegar-li a un menor en el cap, en una porra, que té 15 anys, per estar sentat enmig de la via pública, és una cosa molt diferent. I si hi ha que sancionar-los als dos, doncs als dos. Per fer una crida a la violència, bueno, doncs la sanció que li toca al senyor Albert Ibáñez, però els altres també, que és el que estem demanant. I si el PP presenta una moció dient que no s'han de fer aquestes manifestacions i que s'expediente administrativament per alteració de l'ordre del senyor Albert Ibáñez, la secundaré. Però això també, perquè això no està bé. Això no està bé. El que jo vaig veure no estava gens bé. El Lluís Vives en cap moment els xiquets se sentaren ahí i en cap moment jo no he vist cap document del Lluís Vives i ells varios que posaren que ells no tenien calefacció. El Lluís Vives des del primer moment s'estava concentrat, igual que la majoria dels instituts, el primer el de Picanya o els dels pobres que s'estaven concentrat a tot arreu del País Valencià, s'estaven concentrat per els retalls en educació, que en uns instituts era que no tenien paper higiènic, els altres és que no tenien calefacció i en altres és que no tenien ni diners per a posar en marxa lo del gas per a poder fer les pràctiques d'FP. I no per això el Lluís Vives tenia de tot o li faltava. No, el Lluís Vives estava concentrat per això. En cap moment el Lluís Vives digué que tenia manca de calefacció. Què? Diu que el Lluís Vives no tenia calefacció? Sí, pero dice... sense calefacció des de l'inici. Pero vamos a ver, no dice exclusivamente. Pues això està bé, va despolémica. Acabe, que crec que són molt extensos. Acabe. De les pintades de fatxades no vaig a parlar, perquè les pintades de fatxades, òbviament, ho condene. És més, sembla que, no sé si l'heu redactat així o l'ha redactat al Parlament, si l'ha redactat al Parlament vos han enganyat. La condena fou de tots els partits, de lo de les pintades fou de tots els partits. Ella s'afirma que només havia condenat el PP, no? L'endemà condenaren tots els partits. Lo de les pintades en el moment històric i la pintada en la seu del PP. Ho condenaren tots els partits. I per últim, i per acabar... Ui, m'entreni la meva lletra, ja m'he passat com a Rajoy. Bueno, així la condena dels atacs. Sí, ja ho he dit, això, ja està. Això és bon signe. A veure, agrairia el que farem en les intervencions, si és possible, algo més curtes, perquè si no se n'anem a anar a les 12 i és precís per dir el que volem dir, si es possible. Sí, no, la verdad que sí, voy a ser muy escueta porque lo primero que quería decir es que es muy difícil vuestro papel, lo entiendo, es muy difícil defender esto, porque defender lo indefendible de verdad que, no sé, que os admiro que hayas visto todo eso, fíjate. También a mí me daría vergüenza, pero bueno. A ver, lo primero que te quería decir es que la policía, vale, tú dices que sí, que hizo su trabajo, claro que sí, hizo su trabajo, pero hizo su trabajo de una manera desproporcionada, por supuesto, porque vamos a responder a palos a las protestas de los ciudadanos y más si son menores, no sé si eso es hacer el trabajo.
Y lo que ha comentado Xavi, que sea ilegal o no, pues no quita que los que estén protestando sean ciudadanos con todos sus derechos, ¿vale? Porque yo puedo aparcar mi coche en doble fila en Valencia y, ¿vale? Es ilegal, pero por eso no va a venir la policía a darme una paliza, o eso espero, que no venga a darme una paliza, porque estando las cosas como están. En este sentido, la medida, pues eso, pienso que ha sido desproporcionada y poco inteligente. ¿Poco inteligente por qué? Porque la persona o personas que tomaron la decisión demuestran una de dos: o falta de inteligencia, porque no saben medir las consecuencias sabiendo que había cámaras de televisión que iban a transmitir una imagen de Valencia tan pésima por todo el mundo, o lo que es peor, que estas personas demuestran una falta de escrúpulos, porque si lo sabían y les daba igual, es una falta de escrúpulos. Por otra parte, lo que comentaba también, que los alumnos no solo se manifiestan ni por calefacción, se manifiestan en general por todos los recortes en educación. Y has comentado antes que no hay recortes en educación, los estudiantes están siendo utilizados. ¿No hay recortes en educación? No hay, ¿cuántos? 1.500 profesores menos este año, pero bueno, es que ya te podríamos decir. No, lo tienes escrito ahí, claro. Lo estoy viendo. No hay recortes en educación, los estudiantes, 2 puntos, los estudiantes están siendo utilizados. Es que tengo lo mismo. Sí, si lo has dicho, pero... No lo habrás oído tú, pero pero no se interpelemos. Pero que me da igual, pues recortes todos sabemos que hay, y es normal que los alumnos se manifiesten. Me parece muy bien. Ya está, no voy a entrar. entrar. Que ahora sí te toca a ti. No, si yo no vaig a dir res, jo el que tenia que dir ja li ho he dit, i jo quan ella parla tampoc li dic si me Vale, parece. si lo estoy viendo ahí escrito, es que no... Anem a modificar els textos perquè efectivament, no sé, jo és que No, però és que esto depende de la declaració cómo está no bien. la havia llegit, però Te lo tomas como lo que en el ves. vídeo no falta la calefacció. Claro que no. Ya, pero No. no, pero lo modificamos, estamos ahora a tiempo. Vale, pero yo, Un moment, qui té la paraula? Un té que tindre la paraula i els altres se callen, per favor. No, que estoy de acuerdo que ese párrafo pues lo modificamos Podemos y ya está. modificarlo. No deja de ser, a ver, el fondo de la moción no es lo que hay, ¿no? Vale. Son unas cargas policiales Bueno, desmesuradas sí. contra niños pequeños, contra niños. 17 ¿vale? años. Ah, que no son Que son menores de edad, Son son menores. de esos menores de edad Son también. menores. Si yo eso no te lo estoy discutiendo. Bueno, y Por aunque favor. fueran mayores, ¿es normal que a mí me den una paliza? No. Es normal. Y que me A cojan ver, la Paula. es que no voy a entrar en más, no Paula, voy a ja has entrar. contestado Ja a està. esto i tu també No, has dit yo no le he contestado. Yo No, hace la pero vos moción, tornar a hablar. Lo que Ya le está. estoy intentando decir es que yo te he dicho desde un primer momento que no me parece bien, venga de donde vengan las agresiones, pero no queramos poner a gente ni de 17 ni 18. Yo no lo veo bien que les peguen, pero ellos también pegan. ¿Lo ves bien? ¿Lo ves bien? Que si no Por lo reivindicar que si que no lo peguen, a ver, ves- que que si no lo ves bien no entiendo que votéis en contra. Ya está, simplemente eso. Es que hay de Hem todo. d'acabar les intervencions, per favor.